A més de nosaltres, que som amics, familiars, tenim avui també el recolzament de les autoritats de la Valldigna, alcaldes, regidors i regidores, que estaran així entre nosaltres per donar-li un poc més de rellevància a el que és l'acte este en concret, i perquè també som veïns i com a veïns doncs volem que els nostres representants també vinguin i siguin entre nosaltres. Bé, que tinc cas.